Hola, em dic Marian i faig segon d'ESO i avui us faré una presentació sobre l'expulsió dels templers de Terra Santa. El 4 de juliol de 1187 a Haití va tenir lloc la primera croada dels templers amb hospitalaris dirigida per el rei de Jerusalem contra Saladí. Van perdre i Saladí es va prendre possessió de Terra Santa i van caure molts presoners. Uns quants anys després, Ricard I d'Anglaterra va negociar la llibertat de la terra i dels templers. Després d'aquell desastre, les coses sol van empitjorar. Les posteriors creuades, la quarta, la cinquena i la sisena, es van apuntar als templers, però van tornar a perdre. Al 1248, Lluís IX de França decideix convocar i liderar la setena creuada. Per diversos errors del rei van perdre i van caure molts presoners. Al 1291 es va produir la caiguda d'Acre i en la caiguda es van anar molts templers i això va consistir en la fi de l'ordre a Terra Santa. Però on creieu que se'n van anar? Se'n van anar al seu quartel de Xipre, on tenien unes illes. La convivència dels templers allà no va ser molt bona, així que, de tan dolenta que va ser, van decidir fer una revolta de palau i destronar al rei per donar-li la corona al seu germà. Això va permetre que els templers visquessin uns quants anys més allà. Després de tot el que va passar, què creieu que van fer? Doncs per a ells la millor idea va ser tornar a reconquistar Terra Santa. Òbviament van perdre per falta de medis i una de les raons que van trobar a l'últim mestre templer a França va ser perquè intentava convocar una altra croada per a poder salvar els templers. Aquí teniu una imatge i aquí és a la batalla de Haití i este és l'escut dels templers.